La Federació Catalana de Catifaires ha donat forma al Crist de Salvador Dalí. Ho ha fet aquest dimecres al baptisteri de l'Església de Sant Pere de Figueres, treballant-hi tota la jornada. Una composició floral de gairebé 6 metres de llarg per 3,30 d'ample. Amb aquesta acció es vol recolzar la candidatura davant la UNESCO perquè l'art de fer catifes de flors sigui declarat Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. La inauguració, coordinada pels Amics de Sant Pere de Figueres, ha despertat una gran expectació, tot buscant la millor manera de fotografiar aquesta catifa daliniana. Podrà ser visitada aquesta segona quinzena de març fins a la finalització de la Setmana Santa. La presentació ha coincidit amb la conferència dels Amics dels Museus Dalí sobre la interpretació religiosa i iconogràfica del Crist de Dalí. Han anat a càrrec del periodista Josep Playà i el sacerdot Jaume Aymà.